Guille, escolta, avui parlem de l'aigua. Avui parlem de l'aigua embotellada. De l'aigua, que és un tema recurrent aquests dies, donada la situació de sequera extrema que travessem. Sense anar més lluny, avui, en el primer tram de programa, hem parlat de l'aigua subterrània, amb un saurí, amb un expert en localitzar-la. Però volem fer èmfasi en l'aigua embotellada. La primera pregunta, ras i curt, aigua embotellada sí o aigua embotellada no? Doncs mira, aquí és una discussió que la meva parella i jo sempre tenim, perquè jo sóc dels de aigua embotellada no, i ella és de aigua embotellada sí. Tenim un debat que sempre acaba amb discussions. Escolta, i per què creus que hi ha aquest debat? O per què hi ha partidaris de l'aigua embotellada i en canvi d'altres que no la poden ni veure? Bueno, l'aigua, com tot producte que es consumeix, forma part d'un negoci. I ara ens centrarem en l'aigua de consum humà, perquè si no ja sobra tant el tema que nos dispersamos y nos perdemos. Però nosaltres, l'aigua, l'accés a l'aigua, és un dret que hem de tindre. I és un dret que els ciutadans estem pagant. És un dret que quan tu tens aigua a l'aixeta, aquesta aigua ha de ser potable i apta pel consum humà i que tingui una càrrega de minerals que sigui òptima pel nostre organisme, no només per la neteja, és a dir, apta pel consum. Per tant, la meva opinió és que nosaltres, com que ja estem pagant uns impostos associats a l'aigua, quan anem a un restaurant, sempre hauríem de tindre, que això, a més, a llocs com a Barcelona es potencia i es beneficia els restaurants que ho fan, sempre s'hauria de tindre la disponibilitat de demanar aigua de l'aixeta gratuïta. Això, si vas a l'estranger, pràcticament ja t'ho trobes. Si no, tot arreu, molts llocs. Aquí encara no ha arribat, això. És molt comú. Aquí s'està fent ja el pas de deixar de, en alguns restaurants sobretot, de deixar de comprar l'aigua embotellada i fer sistemes interns d'osmosi. Aleshores et venen la seva pròpia aigua, però te la segueixen venent. Mm-hmm. Perquè, jo, personalment, estic totalment en contra. Però, bueno, aquí se'm tiran al coll moltes persones. Moltes. I també marques i empreses. Però és un pensament. És a dir, és una cosa que no està clara del tot. D'acord? I aquí sí que és cert que hi ha llocs on, per exemple, l'aigua que surt de l'aixeta, tot i ser potable, a nivell de palatabilitat, a nivell sensorial, o inclús també a vegades el color que agafa segons quin moment, però pot ser per un estat de les canyeries, fa que l'aigua que acaba resultant dins el got no sigui òptima per al nostre consum. I això és un altre tema. Perquè, Guille, l'aigua que surt per l'aixeta quan l'obrim a casa és aigua que, quan ens diuen o hi posen l'etiqueta d'apte per al consum humà, la podem ingerir i no hauríem de tenir cap mala panxa. Exactament, exactament. Ha de ser així. El que passa és que ara hem d'utilitzar el verb hauria de ser així. Perquè moltes vegades tu obres, això segur que li ha passat a tothom, obres el que és l'aixeta i et surt marró o et surt blanquinosa i aleshores dius, a l'igual em prenc això. Escolta, quins són els pros i contres de consumir aigua de l'aixeta o bé embotellada? Ara, per exemple, qui parlarà seguirà sent un servidor, però com a persona, per exemple, que pateix del ronyó i tot sovint té còlics i ha estat intervingut ja per pedres al ronyó. Jo em miro molt quina és l'aigua que consumeixo, perquè segons quina després se'm pot girar en contra. Exactament. És a dir, en una persona que sí que arrel d'un excés d'estrobita, de calci, de diferents minerals que poden associar-se a la creació de pedres i tindre problemes renals, sí que té més lògica per a cura sobre la mineralització baixa de les aigües. Per tant, el consum embotellat en aquest cas facilita les coses. Però quin és el benefici atribuïble a una persona que no té ni la tendència ni tampoc ningú problema a nivell renal? No hi ha ningú, però més el propi gust, la pròpia organolepsis del producte en si, de l'aigua.
Per tant, al final el que ens frena consumir aigua de l'aixeta, més enllà de fer-ho per una prescripció mèdica o una recomanació doncs, dels especialistes, és el gust a l'hora d'ingerir-la. És el gust i també la por a ver què me passarà, perquè a ver este agua por las cañerías que ha pasado, a ver de dónde viene. Sí, creus que desconfiem tant quan... Sí? Sí, perquè això jo a consulta ho veig i a més jo tracto de convèncer la gent que quan va als restaurants ha de demanar aigua de l'aixeta. Aigua de l'aixeta. És a dir, jo, i mira, i ho dic, em rebenta el Kelp Nova, em rebenta, on l'aigua és més cara que un refresc de cola. Bona tarda, és a dir, en què estem? O sigui, què m'estàs explicant aquí? És a dir, algo que la gent s'hauria de promocionar, hauria de consumir, hauria... És a dir, això, però bueno, això és aquest cas, no? Que això em va cabrejar de manera radical. No és un cas puntual. Parlem d'aquestes gerres que s'omplen d'aigua de l'aixeta i fan les poses a la nevera per refredar i fan màgia. Fan màgia o no fan màgia? Què fan aquestes gerres? Quines gerres que fan màgia? Les gerres, home, aquestes gerres... Vale. Sí, són sistemes de filtratge. Són sistemes de filtratge. No és que facin màgia, és que realment no porten uns filtres... Ens hem de creure tots els filtres i tot el... Sí. Això sí que ens ho hem de creure perquè no només... Sí, és que m'estan dient per l'orellera que tenen un nom, però això és un nom comercial i no el volia dir en antena. N'hi ha molts, no el diguis, n'hi ha molts de noms. Però sí, és a dir, aquests filtres funcionen, però no significa que l'aigua sigui més saludable. Sí que podem, d'alguna manera, millorar la puresa de l'aigua. Què vol dir la puresa? L'aigua porta en si impureses, que per al consum humà no són nocives, d'acord? Perquè això és una manera, està evidenciat. La de consum, la que surt de l'aixeta. Però ara bé, si no coneixes l'estat de les canonades o bé veus alguna... algo raro, que el primer que has de fer és assessorar-te per un professional per veure realment què és el que està passant dins de casa teva. Això en primer lloc. En segon lloc, també les persones que d'alguna manera tenen el paladar molt fi, com la meva parella, en el que fins i tot està casada amb marques d'aigua, doncs també ho puc arribar a entendre. Bueno, a mi també m'agraden segons quines marques d'aigua, les coses com són. A mi també em passa, I vaja, estic convençudíssim que ara si féssim una enquesta, tothom ens diria, no, a mi m'agrada més l'aigua del Pirineu. Aquesta és la que a mi m'agrada. Però després te'n trobes una altra que ve dels picos de no sé on i li notes un canvi d'un altre gust. Consells importants. L'estat d'hidratació de la població en general podria millorar moltíssim. I aquí ja no ens valen els 8 vasos d'aigua diàries. Coses que la gent ha d'evitar sí o sí. La sensació de set és un signe de cagada. Quan tenim els llavis secs, la llengua seca, la boca espessa, és que ja tenim el cos deshidratat. De fet, un 1% de deshidratació pot contribuir a un 36% de pèrdua del rendiment diari. És moltíssim. A part de que com pot empitjorar la pell o altres funcions dels òrgans, inclús la pèrdua de pes. Inclús la pèrdua de pes. Superimportant estar ben hidratats. I una altra cosa que jo crec que és important destacar és el tema del reciclatge. O sigui, estem plens d'ampolles de plàstic, però plens. I si utilitzem de vidre, intentem retornar-les també, separant el que és el tap d'alumini o de plàstic. És a dir, aquí sí que demano conscienciació a la gent que compra botelles i botelles i botelles, com és en el nostre cas, a casa, de que per favor aquestes botelles vagin realment al contenedor que els toca perquè tinguin una segona vida. Perquè si no, és que no podem tenir illes de plàstic per tot arreu. Ho has il·lustrat molt bé. Escolta una cosa, ara parlaves de si bevem prou o no bevem prou aigua en el nostre dia a dia. Ha quedat palès que no. Per què això? És a dir,
per què acabem tenint la sensació de set? Per què no consumim prou aigua? Jo, per exemple, ho sento, estic posant molts exemples, però és que és un tema que he de treballar amb una ampolla d'aigua just al costat de la taula. Jo igual. Si no, ho veig a l'escriptori. Passa el temps, no te'n dones compte, el cos no t'ho demana. Jo sóc un camell, en el sentit de que no veig. D'acord? Aleshores, clar, què és el que passa? Que tu no te'n dones compte i et vas deshidratant, perquè pixant segueixes pixar. Sí que hi ha una aigua que és intrínseca dins dels aliments, que és el que et permet sobreviure. Però, és a dir, una persona pot aguantar molt sense menjar, però sense beure no tant, eh? Per tant, focus aquí i tindre estratègies com la que tu tens, Edu, i la que jo tinc, que tindre una ampolla davant i anar pim-pim-pim-pim-pim, anar bevent. Escolta, deies que ja no val l'estratègia dels 8 gots d'aigua diaris. Quina seria la quantitat idònia que hauríem de beure per estar ben hidratats al llarg del dia? És aquesta. És a dir, un dels meus consells és sempre evitar la sensació de set i de sequetat vocal i de llengua àrida i d'espessor a la boca. És la millor manera. Si tu ja ho estàs, pifiada. D'acord? Després, passar-te a l'alça de consum d'aigua és molt complicat. És molt complicat. Sí que pots arribar a tindre un problema que és, per exemple, la hiponatrèmia, que és diluir en el teu plasma la quantitat de minerals que tu tens, però no podem agafar aquest exemple com una cosa que pot passar perquè la gent no està bevent el que li toca. Per tant, més que els 8 gots d'aigua, que és una recomanació general que pot servir, la recomanació que vull donar és que la gent eviti a tota costa tindre aquesta sensació de set. Però clar, hi ha l'altre extrem en el cantó totalment opesat, Guille, que és el d'afartar-nos, que no se'm malinterpreti la paraula, però afartar-nos d'aigua i semblar un canti o un bot que notem com l'aigua es belluga dintre nostra i aleshores, per exemple, no tindre ni gana a l'hora de dinar. Totalment, sí. Bueno, és que aquí has donat un exemple molt clar, és a dir, si tu veus que t'has begut massa aigua de cop, el cos t'ho indicarà. Ràpidament la filtraràs i la pixaràs. Però si tu tens un hàbit de que, per exemple, en població general, un adult consumeixes més de 3 litres d'aigua al dia, més l'aigua dels aliments, és quan aquí sí que et demano que t'assessoris a nivell nutricional si tot està sent ben equilibrat, perquè pots provocar un desequilibri en quant electrolits el teu cos. És a dir, que... Més senzill del que sembla. Sí? No, jo ara he interpretat això, que per exemple un consum excessiu d'aigua o que notem que en un moment, ostres, passem a beure o a tenir més sensació de set, al final pot comportar també el diagnòstic de certes malalties. Sí. Tinc entès, i això ens ho diràs tu, per exemple, una persona diabètica acostuma a beure més aigua o... un detonant que hi ha una diabetis o un excés de sucre és precisament... Exacte. És això el que volies dir? No. Això és un signe. En el cas de la diabetes, és a dir, és una manera que tu t'alerta de, ostres, aquesta diuresi, d'acord, que va associada a la malaltia, et pot a tu fer indicar de, ostres, se m'està empitjorant el metabolisme de la glucosa. És una manera de dir, alerta, algú està fallant. Però quin tipus de malalties pot estar relacionat amb un consum excessiu d'aigua? La més perillosa sí seria la hiponatrèmia. Però comento que a nivell poblacional és complicat això. És complicat que succeeixi. I el que estem veient són tasses de deshidratació de la gent. Per tant, ens hem de centrar, d'acord, en això. És a dir, en intentar evitar aquesta sensació vocal que he comentat per saber que tu estàs fent les coses bé. Tan senzill com això. Molt ràpid, ja per acabar. Escolta, arribem a les portes de l'estiu, vindran aquestes calorades. Quin consell o quin truc ens dona? Sí? El d'anar sempre amb l'ampolleta acompanyant-nos d'aigua amb la cantimplora? Exactament. És a dir, aquí, si anem, per exemple, a un parc, anem a fer exercici, és que és obligat. Si anem a caminar i estarem una estona sota el sol, és que és obligat. Quan anem als restaurants, intentem prioritzar a qualsevol beguda el consum d'aigua, d'aigua fresca. És molt senzill. És simplement anar recordant a la gent, perquè hi ha molts camells com jo, que hem de beure i ser més constants en aquest sentit. I una altra clau, el pipí ha de ser transparent. Transparent. D'acord? No vull beure ni llimonades, ni mels, ni tes, ni infusions. Transparent. A no ser que prengui segons quin aliment, com l'esparra, que aleshores sí que et tanyeix. Això és un bon detonant també, que m'estàs ingerint l'aigua i que per tant en fem un
consum que seria el que tocaria, per tant, en l'orina. Exacte. Seguirem aquest munt de pautes ara que arriba la calor i ara que el debat de l'aigua és més obert que mai donada aquesta situació de sequera extrema que travessem. En tot cas, ho dèiem abans, tot just fa una horeta, quan hem entrevistat a un saurí, un expert en aigües subterrànies, que plogui i que no haguem de lamentar doncs, això, que l'aigua va cara, que no hi hauria d'anar. Guillemena, gràcies un dia més per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Una abraçada ben forta i fins aquí 15 dies. A vosaltres, Edu, que vagi molt bé. Molt bona tarda. A reveure, cuida't.